En el segon reportatge del Vallès Educa d'avui, acompanyarem els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí de Terrassa en la seva sortida per conèixer l'Ajuntament de la seva ciutat. Però abans d'arribar, hem de fer una passejada amb els nens, nenes i professors i conèixer més el seu municipi. Conèixer també l'estil modernista de la ciutat, en algunes de les seves, per exemple, doncs hem vist una farmàcia modernista, i també doncs, és important perquè els nens vagin acostumant-se doncs, a aquesta paraula no?, modernista i a conèixer aquest estil tan característic de la nostra ciutat. Vam fer el dossier al Mercat de la Independència. Quan els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí arriben a la porta de l'Ajuntament, reben els primers aprenentatges sobre l'edifici que visitaran. Llavors, el 1903, quan es va acabar de fer la façana, no es va acabar de fer ben bé com la tenim ara, sinó que tota la part de dalt, veieu a dalt del tot que hi ha com unes torres de diferents mides? Això el 1903 no hi era, aquí hi havia una paret completament plana. I s'acaba de fer amb aquestes torres aquí dalt l'any 1986. La sortida està programada anualment en el projecte educatiu de ciutat i totes les escoles es poden apuntar de forma gratuïta. A més, a les escoles se'ls hi facilita material per treballar prèviament a les classes. Sempre tenim un dossier que ja ens dona l'Ajuntament i es divideix en tres parts, abans de la visita, durant la visita i després de la visita. Aleshores hem treballat ja tot el que va ser abans de la visita, que més o menys són coses de la Terrassa medieval, de com era abans Terrassa, l'Ajuntament i així. Doncs abans de fer la sortida, preparem un petit dossier doncs amb els símbols de Terrassa, l'Ajuntament, amb la façana. Sempre partim dels conceptes també de localitat, de barri, de poble, de ciutat. I a partir d'aquí doncs, introduïm el que és doncs, l'organització de la ciutat. Aleshores és quan surt l'Ajuntament. I a partir de l'Ajuntament doncs, surt l'alcalde i surten els regidors. Bona part de la visita explica als alumnes de l'Escola Marià Galí les característiques arquitectòniques de l'edifici, així com el conjunt de símbols històrics de la seva ciutat que hi són representats. Veieu que en aquest vitrall tenim a la part de dalt tenim els tres patrons de la ciutat. A dalt del sostre veieu que tenim tres escuts? El del mig, quin deu ser? El de Terrassa. Un altre espai que coneixen els alumnes és la sala de plens on ocupen els seients dels regidors de la ciutat. És el moment que s'aprofita per explicar als nens i nenes el funcionament de la institució i les decisions que es prenen. L'arribada de l'alcalde de la ciutat és un dels moments més esperats pels alumnes, ja que tenen l'oportunitat de conèixer-lo de prop i fer-se una foto conjunta per al record de tots. Després l'acompanyen al seu despatx i tenen l'oportunitat de fer les preguntes que han preparat durant les classes. Bé, els nens en un primer moment no saben ben bé què preguntar. Llavors el que fem és una mica una pluja d'idees entre tots i també doncs, sorgint una mica de debat. Creus que aquesta pregunta és adequada? No, doncs jo aquesta pregunta potser no li faria. A veure, com la podem formular de manera doncs, que sigui correcta i clar, perquè ells són molt directes, els nens, i molt espontanis. Llavors nosaltres els hem de donar una miqueta de forma en aquestes preguntes. T'agrada ser alcalde? Sí, està bé, m'agrada molt, però com deia abans és molt complicat, és molt difícil. En els temps que estem, però està molt bé. Com veus que pots fer coses i pots millorar la ciutat i millorar la vida de la gent, realment és molt satisfactori això. Amb aquesta trobada, els nens coneixen la figura de l'alcalde i aprenen quin és el seu espai de treball i quines són les seves funcions i tasques que ha de desenvolupar. Doncs penso que després ja veuen una cosa doncs, com... És un càrrec, és la feina que té ell, no? Doncs organitzar la ciutat, fer que tot funcioni i decidir. I això és important que ells ja vagin agafant consciència una mica no? doncs del que es fa a nivell organitzatiu de la ciutat. I han vist que prendre decisions no és gens fàcil. Us agradaria a vosaltres ser alcaldes o alcaldesses? Sí! Sí, a tots? Sí. Doncs farem una cosa, mireu. Mireu això, què és això? Això és la vara de la ciutat. Representa que és la vara d'alcalde. Qui li agradaria ser alcalde? Qui ho ha dit? Tots. Jo! Doncs ara, jo li entrego la vara amb ell i ara ell és l'alcalde.
Però clar, ara un alcalde ha de decidir. Què és el primer que decidiria si fossis alcalde de Terrassa? Aquesta sortida està molt ben valorada pels professors perquè és una bona forma d'ampliar els coneixements dels seus alumnes sobre la seva ciutat en múltiples disciplines. Coneixen l'Ajuntament de Terrassa i el seu funcionament, uns aprenentatges que assoleixen en primera persona. Bueno, jo les valoro molt positivament, vull dir, mirant la realitat i poder-ho palpar és de la manera que ho aprens més. És el que diuen, vale más una imagen que mil paraules, vull dir, per molt que expliquis, per molt d'allò, si tu vas a un lloc i t'hi trobes i ho pots tocar, ho pots experimentar, ho pots manipular, ho pots fer el que d'allò, pues chapó. Sí, totalment. L'Ajuntament, jo els dic sempre amb ells, és de tots, no és de l'alcalde ni és de la gent que hi treballa, i per tant doncs, ha d'estar obert a tothom i és molt positiu que els nens des de petits doncs, se'l sentin seu i puguin doncs, visitar-lo de la manera que ho fem. I que aquesta visita, que dura doncs, mig de matí, realment té una preparació tant prèvia com posterior. Ara, penso que és molt positiva per ells, el tema d'apropar-se doncs, a la seva ciutat una mica més. Nosaltres estem en un barri de Terrassa i, clar, no estem molt a prop del centre. Aleshores, el fet de venir caminant, d'arribar al centre, els ensenyem una miqueta el mercat de Terrassa, doncs, l'edifici, el centre, la façana de l'Ajuntament, entrem... És una manera d'apropar-se a la seva ciutat i d'estimar-la cada vegada una miqueta més. Amb aquesta sortida a l'Ajuntament, els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí han consolidat els aprenentatges sobre Terrassa. Un cop acabada la visita, els nens i nenes continuaran descobrint altres espais de la ciutat. Desitgem una bona sortida i uns bons aprenentatges. Fins aviat!